Bon dia a totes, a tots, benvingudes i benvinguts a la Biblioteca General de la Universitat d'Alacant. No ha pogut estar així present el vicerector de Llengües, Paco Torres, i jo com a director de Secretariat de Llengües vos dono la benvinguda i vull agrair la col·laboració en la presentació de l'exposició i de la jornada en general, tant de l'Acadèmia de Llengua com al Departament de Filologia Catalana, com el Servei de Llengües i la Biblioteca Universitària. Agrair especialment a Maria Jàtiva tota la feina que ha fet i al personal del Servei de Llengües. I també voldria, ja que estic així, agrair a les persones crec que estan darrere d'aquesta autora de l'any, de Carmelina Sánchez Cutillas, a les professores Maribel Guardiola, Maria Francesc, al professor Joan Borja, a l'acadèmica Verónica Cantó, per estar així i per tota la feina que fan respecte a una escriptora tan important com Carmelina Sánchez Cutillas, i gràcies a aquest any que estem ja, o a aquest doble any que estem ja acabant, realment hem pogut conèixer-la molt bé i crec que és important. Jo crec que la tasca, la labor que fa l'Acadèmia Valenciana de la Llengua quan fa els autors, les autores de l'any, crec que és importantíssima, no només perquè ajuda a investigar, a estudiar autors, alguns molt coneguts, altres no tan coneguts, però sobretot per la divulgació en el públic en general, en el públic de totes les edats, en l'educació. Crec que això és fonamental. Crec que exposicions com la d'avui, que poden moure's per tot el territori valencià, crec que són essencials a l'hora de conèixer aquestes autores i aquests autors. I crec que hem d'agrair a l'Acadèmia tota la tasca que fa en aquest sentit. A més, estem en una biblioteca que l'any passat va rebre el llegat bibliogràfic del poeta Lluís Alpera, que a més també va ser professor del Departament de Filologia Catalana, professor i fundador del Departament de Filologia Catalana. I en aquest llegat, a banda d'aquesta bona part de l'obra de Carmelina Sánchez Cutillas, també hi ha documentació personal, alguna de la qual podeu contemplar en les vitrines. I jo crec que això és molt interessant. També estan, per exemple, les dedicatòries que li va dedicar Carmelina Sánchez Cutillas a Lluís Alpera. I és important perquè, a banda que estem en una biblioteca i que crec que és essencial donar a conèixer autores que no sempre han estat del tot visibilitzades, crec que és important que una part de Carmelina, i parle ja com si la coneguera, perquè me l'ho fet conèixer millor, estiga present entre nosaltres. Crec que avui, encara que quedi un poquet esotèric, crec que avui Carmelina està entre nosaltres i això crec que és molt important. Així que vos dono les gràcies i jo no vull allargar-me perquè jo el que puc aportar a tot això és molt poc i dono la paraula al professor Joan Borja. La mar vivia en una badia molt gran. Un dels cantons d'aquella badia, que era la casa de la mar, s'anomenava la Punta de l'Albir. I l'altre cantó, el Morrotoix. Cap al racó de l'Olla suraven els crestallets de la Lleta i de l'Illot. L'Aitana i el Puigcampana eren dues muntanyes punxegudes i mitjornenques que de tant de mirar-se l'aigua se n'havien tornat blaves. No falla, l'exquisit inici de Matèria de Bretanya mostra i demostra que la literatura no solament serveix per a viure dins de la que tenim altres vides de propina, ens també per a conceptualitzar, interioritzar i dotar de significats la realitat que ens envolta. Fet i fet, crec que ningú que mai hagi admirat, per exemple, els particulars relleus de la Serra de Bèrnia, allí a Altea, amb totes les llomes botinflaes als peus, no podrà tornar a contemplar aquella mítica muntanya sense evocar per força la vivificadora imatge proposada per Carmelina, que parlava de tossals apegats a les seues faldes com cadells mamant de la mare. De més a més, la literatura, saben, també serveix més enllà de la capacitat per a la ficció i per a la significació com una arma carregada de futur que diuen amb capacitat per a combatre i redimir
els efectes devastadors del temps i la desmemòria. Explica Carmelina en l'Origen, que és una espècie de capítol preliminar de Matèria de Bretanya, diu: «He escrit aquest grapat de fulls perquè volia rescatar, salvar de l'oblit tot un món d'éssers i de coses viscudes. Arrape els records com qui arrapa la terra dels avis fins que arribi a les portes del regne agredolç de la fantasia». I és que els records de la infantesa de Carmelina durant els anys immediatament anteriors a la Guerra Civil són un monument literari a la vida, a la memòria i a la innocència. No solament en el pla subjectiu, personal i individual de Carmelina, sinó, crec que això ens aplega avui així, també en el pla general, social, col·lectiu, d'un temps que encara era verge respecte de la tragèdia bèl·lica de la Guerra Civil i la dictadura franquista. Un temps que marcaria irremissiblement l'esdevenir del segle XX valencià. Però Carmelina no és només Matèria de Bretanya, ara tindreu oportunitat de comprovar-ho. Carmelina Sánchez Cutillas, la gran escriptora valenciana del segle XX, és també l'autora d'una obra poètica monumental, per cert, amb poemaris inèdits que així van començar a donar a conèixer i que ara es publicaran en l'obra poètica completa, i és igualment la historiadora erudita i solvent de curiositat insaciable, ho podreu comprovar també, a més de l'autora d'un bon pomell de textos dispersos que ara per fi tindrem l'oportunitat de trobar reunits. Permeteu-me que, per acabar, entre tota aquesta festa de textos, trie el final del llamp i la sageta dels records, que és com una mena de colofó per a Matèria de Bretanya, molt poc conegut, fins ara, que Carmelina molt oportunament va voler publicar a part en la revista L'Espill. Si Matèria de Bretanya és la innocència del temps immediatament previ a la guerra, el llamp i la sageta dels records és la guerra mateixa. I esborrona la imatge de la família de Carmelina fugint cap a València per salvar la vida amb el cotxe de Miquel el Pelut i un salconduit dubtós per a passar el control del Mascarat. En aquell temps de por, d'eficaci i mort. Els avions carregats de bombes, dolor i destrucció volen per damunt dels seus caps, la família que fuig. El trencament amb el paradís de la infantesa coincideix amb el trencament amb la seva estimada Altea. I enrere queda per sempre mai més la bèstia del temps, que tot ho cavalca, veritat, els anys de la felicitat a la finca Marissal. Diu així, Carmelina: tantes coses com ens deixaren darrere, tantes coses perdudes, i ara tan sols recorde la caseta de les nines, el cavaller de cartó, la pilota gran, aquell tren amb túnels al mig de la via, i poblets, i arbres als costats, les barquetes de vela. Perquè, a l'igual dels altres xiquets de la guerra, els meus germans i jo mai més no tornaríem a tindre joguets. Saben? Vull pensar que l'any Carmelina ens ha oferit com una oportunitat per a recuperar aquells joguets, per a redimir i reviure com a poble les essències de la il·lusió i de la innocència que un dia malauradament vam perdre. Que el fenomen Carmelina és com l'indici d'una segona oportunitat per encarar un present i un futur en què, com diria el poeta, tot està per fer i tot és possible. Un present i un futur on les paraules i la memòria potser seran camí ferm i segur per a la felicitat, la plenitud, la sensibilitat i la tendresa. Voldria concloure la intervenció per això donant les gràcies més efusives en nom meu i de Maria Àngels Francès, companya de luxe en les singladures d'aquesta travessia carmeliniana, dic que voldria donar les gràcies més efusives a totes les companyes de viatge que han fet possible no solament l'exposició que ara inaugurem a la Universitat d'Alacant, sinó també els 2 anys intensos d'activitats científiques i divulgatives al voltant de la figura i l'obra de Carmelina Sánchez Cutillas. Tot un goig i tot un honor haver pogut col·laborar amb un Dream Team tan espectacular com el de la Comissió Carmelina de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Gràcies, Tudi Torró, gràcies, Immaculada Cerdà, gràcies molt especialment a Verònica Cantó i a la seva vareta màgica,
se'n diu capacitat de treball, saben? Però té una vareta màgica per a resoldre i fer possibles totes les gestions imaginables i inimaginables, i gràcies molt efusives i sinceres, de més a més, amb un profundíssim sentiment d'admiració, no sabeu què és aquesta persona, a la increïble superwoman que és qui ha exercit com a presidenta de la comissió, la doctora Maribel Guardiola Savall. Ella, precisament, ha estat al capdavant de les gestions que han fet possible l'enriquiment de l'exposició itinerant per a l'ocasió amb elements del llegat del poeta i professor, s'ha dit, Lluís Alpera, amic, estudiós i, de més a més, curador de l'obra poètica de Carmelina, editada pel Consell Valencià de Cultura de la Generalitat Valenciana l'any 1997. En aquest sentit, volem expressar també l'agraïment a Victòria Jàtiva i a la Biblioteca de la Universitat d'Alacant i, com no, a la memòria de Lluís Alpera i al compromís i la generositat de la família responsable de la donació de la biblioteca i l'arxiu del professor Alpera a la Universitat d'Alacant. Família representada ara i així pel seu fill Lluís, fill de Lluís, vull dir David Alpera. Moltes gràcies, David, com també a les gestions al seu dia fetes pel professor Biel Sansano en el procés de cessió d'aquest arxiu Lluís Alpera a la Universitat d'Alacant. Així com també, òbviament, i acaba el capítol d'agraïments, a la família de Carmelina Sánchez Cutillas, la complicitat, la generositat, la il·lusió, la felicitat i l'alegria de la qual ha estat essencial per a fer possible aquest doble any que l'Acadèmia Valenciana de la Llengua ha dedicat a l'autora de Matèria de Bretanya, que ha estat, sens dubte, insistís, determinant per a això que alguns han volgut denominar el fenomen Carmelina. En fi, ben vostra, joiosament retornada des de les fronteres del silenci, Carmelina Sánchez Cutillas. Per favor, feu vostres els joguets de Maricel i la memòria de la Casa de la Mar, perquè, en definitiva, la fantasia i la memòria de Carmelina és la fantasia i la memòria del país de totes les valencianes i tots els valencians. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Joan, per les teves paraules. Ara té la paraula la professora Maria Àngels Francesc Díez. Quin paper em toca a mi, eh? Després d'això ja podria estar inaugurada l'exposició, però volia aprofitar esta ocasió per explicar-vos un poquet com vam idear l'exposició itinerant que avui s'inaugura a la Universitat d'Alacant, que ve també amb un llibret explicatiu en el que vam pretendre prestar una especial atenció als textos i als aspectes biogràfics que van quedar relegats un poquet al clarobscur derivat de la lluminositat de Matèria de Bretanya i de l'obra poètica de Carmelina Sánchez Cutillas. Per tant, per explicar un poquet com és l'exposició i així podeu entendre l'evolució, els panells van el primer està allà i l'últim és ací, i volia explicar-vos que allà, per a iniciar l'exposició o l'itinerari, hi ha un panell introductori on parlem de la sòlida trajectòria d'investigació històrica que l'autora desplega en congressos internacionals i publicacions, algunes inèdites sobre el passat de la Corona d'Aragó i la literatura catalana medieval, especialment l'escola satírica valenciana i la gran novel·la del nostre segle d'or, Tirant lo blanc. Aquest és el panell que teniu allà sobre la seva dimensió com a historiadora, que és una de les menys conegudes de Carmelina Sánchez Cutillas. I segueix un panell sobre la influència de l'avi de l'autora, Francesc Martínez i Martínez, que determina segurament un altre viarany d'interès de l'escriptora com a investigadora, el que recorre els camins del costumisme valencià. Per descriure la tasca d'orfebreria que desplega en la seva obra poètica, hem titulat Alquimista de versos els dos panells que recorren aquesta faceta de l'autora. En el primer en mostrem la irrupció amb força en la dècada dels 60, amb els poemaris Un món rebel, de 64, i Conjugació en primera persona, de 69.
La poderosa veu que s'enlaira és irada, és dura, és implacable contra la ignomínia del passat bèl·lic i contra el present encara presoner d'aquell, tal com també faran altres grans poetes de les nostres lletres, com ara Vicent Andrés Estellés o Miquel Martí i Pol. De la mateixa època són els dos poemaris inèdits que hem pogut conèixer gràcies a la generositat de la família. Joiosa guarda, que du per subtítol Versos de mort, versos a mort, i De la cendra i la flama. En el següent parlem sobre la poesia dels anys 70, quan veu la llum el poemari que ella considera la seva obra mestra, Els jeroglífics i la pedra de Rosetta, en el 76. Hermètica, culta i profundament críptica. Amb Llibre d'amic i amada, en el 80, Sánchez Cutillas reprèn l'estil realista dels seus primers poemaris, però se centra ara en l'expressió del desig femení des de l'elegia de l'amor perdut, un poc amb versos que recorden la poesia de Maria Mercè Marçal. Matèria de Bretanya i la resta de la prosa creativa de l'autora ocupen Espanell 6è i 7è. Matèria de Bretanya, com tots coneixeu, és el singularíssim llibre de memòries que recrea i literaturitza amb una original prosa poètica els records d'infantesa de l'autora Altea durant els anys immediatament anteriors a la Guerra Civil i s'hi connecta, com ha explicat el professor Joan Borja, amb El llamp i la sageta dels records, mentre que el joc d'enginy, titulat A la reverente honrada Sor Francina de Bellpuig, monja professa al convent de la Puritat e cara cosina nostra, de l'any 81, encara que ella deia que era un manuscrit que havia trobat, una carta real que havia trobat en el 1471, demostra la vastíssima erudició i la ironia, val a dir que és quasi tan vasta com l'erudició, de Carmelina Sánchez Cutillas. Per a definir la dimensió més contestatària de l'escriptora, hem titulat Dona rebel, el panell on examinem el seu compromís amb les demandes dels feminismes que durant els anys 70 i 80 experimentaven un enorme auge en les nostres terres en consonància amb els anhels de llibertat i renovació d'una societat en ple procés de canvi. La seva estratègia de col·laboració amb aquest desvellament és global. Es manifesta, com acabem de veure, en la recuperació de la memòria de les dones, com és el cas de la biografia que ella dedica a Violant d'Hongria, un inèdit que pròximament veurà la llum, en una poètica de rebel·lia contra la ideologia patriarcal i de reivindicació de la identitat pròpia i també en una manera de viure i de parlar que desafiava el silenci imposat per anys de genocidi cultural. Com podem observar, la reflexió sobre la identitat pròpia i compartida, sobre els fonaments des d'on bastir la seva obra, passat històric, costums, literatura popular valenciana, poesia travessada per les preocupacions i els estils vigents en l'època, reivindicacions feministes, és clau per entendre la figura polièdrica de Carmelina Sánchez Cutillas. A aquests aspectes dediquem els panells Llengua i identitat i també indirectament el de Geografia literària, que és l'últim, dedicada a l'omnipresència d'Altea i també València, en certa manera, com a extrems de construcció identitària. Carmelina Sánchez Cutillas és una dona del seu poble i del seu temps que estableix un sòlid lligam epistolar amb altres intel·lectuals del moment. Ho veiem en el panell Relacions literàries. Amb Maria Beneito, Beatriu Civera, Roser Mateu, Vicent Andrés Estellés, Francesc Almela i Vives, Pere Maria Horts, entre molts altres. És una dona que guanya premis literaris, encara que no, curiosament, a l'obra poètica, sinó a l'obra narrativa, i freqüenta els circuits culturals valencians. Això és el que descriu el panell titulat Relacions literàries, encapçalat per un extracte d'un retrat autobiogràfic, que diu: «I així em presente ara, amb les mans mig buides, aprenent de moltes coses i mestre de cap d'elles». Podríem pensar, de la modèstia amb què es defineix, que ens trobem davant d'una escriptora amateur que escriu en el seu temps lliure i no hi dona massa importància a aquesta tasca. Tanmateix aniríem ben errades i ben errats si creguérem que Carmelina Sánchez Cutillas no creia amb fermesa en la potència de la seva obra literària i no es projectava a si mateixa com la gran escriptora que va ser i que es demostra en la vigència de la seva veu ben viva avui entre nosaltres. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Maria Àngels, per les teves paraules. I ara té la paraula la secretària de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, Verónica Cantó. I què dir
després d'escoltar a dos saberuts com Joan Borja i Maria Àngels Francesc. Bé, bon dia a totes i a tots. En primer lloc, vull excusar al president que no ens ha pogut acompanyar per motius personals, però res greu, però no ha pogut estar ací. La finalitat principal de la iniciativa de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua de l'escriptora de l'any és contribuir a la difusió en tots els àmbits, en aquest cas, de l'escriptora homenatjada. En aquest sentit, nosaltres, les carmelines, pensem que hem assolit l'objectiu en els gairebé 2 anys que portem d'una activitat intensa i de vegades frenètica. Avui, Carmelina Sánchez Cutillas, en el centenari del seu naixement, és més present que mai. I això ha sigut possible gràcies a la complicitat i a la col·laboració de nombroses institucions, entitats, associacions i fins i tot particulars. Per això les meues paraules no poden ser altres que d'un agraïment ben sincer. Gràcies a la Universitat d'Alacant i a la Biblioteca General que s'ha volgut sumar a l'homenatge a Carmelina Sánchez Cutillas, acollint l'exposició itinerant i organitzant una jornada acadèmica que, a més, ens fa un altre regal, perquè ens obsequia amb una mostra de la vinculació i dels lligams d'amistat entre 2 grans poetes de les nostres lletres, Carmelina Sánchez Cutillas i Lluís Alpera. Gràcies també en nom de l'ABL a la Biblioteca Virtual Miguel de Cervantes pel seu interès, les facilitats, l'amabilitat, l'atenció que han fet possible la biblioteca d'autora que descobrirem tot seguit. Gràcies als comissaris externs, Joan i Maria Àngels. Sense ells, sense la seva capacitat de fabular i de crear, no haguera sigut possible els panells que veieu. Gràcies a les membres de la comissió, per l'ALE, per el treball que hem fet i pel que vindrà, que encara en queda, tot i que estem ja a l'acabament de tots els homenatges, acabant ja els homenatges que finalitzaran la setmana del 19 i 20 de novembre a Altea, amb una jornada acadèmica, amb la presentació d'un volum d'estudis i de l'obra completa de Carmelina Sánchez Cutillas. Continuarà la setmana que ve a Barcelona en un acte d'homenatge organitzat pel Pen Club a l'Ateneu Barcelonès, on ens desplaçarem i també farem una jornada acadèmica, i acabarà el dia 22 de novembre amb la presentació a València de l'obra completa de Carmelina Sánchez Cutillas a la sala Alfons el Magnànim del Centre Cultural La Beneficència. I gràcies a totes i a tots els que ens acompanyeu constantment, els que esteu ací, els que no han pogut vindre, per homenatjar a la gran escriptora valenciana del segle XX, Carmelina Sánchez Cutillas. Amb vosaltres és molt fàcil. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Verònica. És un honor realment estar així enmig de vosaltres i amb tots vosaltres, amics i amigues. I ara continuem en la segona planta, la jornada continua en la segona planta, en la sala Sèvold, amb la presentació del portal de Biblioteca Virtual Miguel de Cervantes. Moltes gràcies per la vostra atenció i pugem per les escales i amb tranquil·litat i silenci continuem. Moltes gràcies.